Aquest dimecres, el primer entrenament d'una nova temporada que l'Esport Club Granollers jugarà una vegada més a la tercera divisió. Els d'Albert Càmara van començar a entrenar-se aquest dimecres amb una primera sessió més dedicada a la part física i una mica de tonificació després de les vacances d'estiu. Va ser una sessió suau on van poder fer una primera presa de contacte a tots els integrants de la nova plantilla, i és que fins a 15 jugadors s'incorporen aquesta temporada. L'equip ha canviat, completament, des del porter fins a la davantera, però sobretot el gran canvi és el d'aquest home, el d'Albert Càmara, que instaurarà un nou sistema i una nova manera d'entendre l'Esport Club Granollers 2016-2017. Recordem que els granollerins jugaran a tercera divisió després de l'ascens del Gavà a la segona B. Bé, la veritat és que per molts dies que hi hagi jo el primer sempre és una mica especial, no? Sempre tens el neguit de que, bueno, comences, que tot funcioni bé, que tot vagi com Déu mana, però bueno, amb moltes ganes. A més, ja sabem el calendari, tenim una entrada de lliga bastant contundent, no? En Poble, Cerdanyola, Sant Andreu, Muntanyesa, Terrassa, o sigui que, bueno, la veritat és que amb ganes de començar a treballar. Sí, bueno, han sigut unes vacances una mica diferents d'altres anys, no? Perquè el primer mes va ser tot pendent de si ens salvàvem o no, baixàvem, i bueno, en aquests últims dies sí que ja hem estat una mica més tranquils per disfrutar, no? El primer dia després de les vacances és sempre un dia especial per tothom. Els jugadors de l'Esport Club Granollers no en són cap excepció. Potser per ells, enguany és fins i tot més especial. I és que, a banda de tornar a la feina, aquesta és la primera vegada que comparteixen entrenament, vestidor i experiències. Fins a 15 jugadors s'incorporen aquesta temporada a l'equip, que per començar presenta un nou entrenador. Pocs són els qui han coincidit amb ell, però també pocs els qui no el coneixen, com a mínim, de la seva etapa de jugador. Bé, bueno, pel que m'han parlat, molt bé, llavors bueno, també sabem que té molta experiència com a jugador, no? Segona de molts anys, i bueno, ja vam fer una petita reunió a principi de juliol per començar-nos a conèixer, i bueno, jo crec que anirà tot molt bé. El primer entrenament serveix també com a posada de llarg del nou projecte davant dels mitjans de comunicació. Dia de fotògrafs, càmeres i entrevistes. Dia per lluir el treball fet per la Secretaria Tècnica. Un treball que no s'acaba aquí, però que ha aconseguit parir una nova criatura amb la que competia tercera. Dia d'incògnites, també. Per començar, la incògnita de com es vol jugar. Un interrogant que començarà a desvetllar-se a partir d'avui mateix. Bueno, no sé encara quins canvis preveu o què farem, no? però bé, jo crec que tenim tot aquest mes i al principi de lliga, sobretot per començar pues, això, a adaptar-nos una mica als quatre canvis, que tots els entrenadors tenen la seva filosofia, la seva manera de fer, no? Però bueno, al final som 11, hi ha una pilota i no canvia gaire de cada any. El que sí que saben els jugadors granollerins són els seus rivals a tercera divisió. La federació va fer públic ahir el calendari de competició per la nova temporada 2016-2017. L'Esport Club Granollers debutarà a domicili, al camp de la Pobla de Mafumet, i la Lliga s'estrenarà a casa amb el Cerdanyola. Una Lliga que començarà ben d'hora, el 20 d'agost, i que deixa poc marge a jugadors i tècnics. Sí, és una mica complicat, no? Perquè sí que és veritat que la Lliga comença molt d'hora el 20 d'agost, també acaba molt d'hora el 15 de maig, però clar, llavors també ho has de compaginar amb la teva feina i al final no et permet fer les vacances quan vols o quan toca, i bueno, sí que és una mica complicat, però bé, si volem jugar a futbol i volem estar aquí, doncs és el que s'ha de fer, no? El nou projecte 2016-2017 dels granollerins ha començat ja a caminar i ara només falta conèixer el llibret del nou entrenador. Albert Càmara té clar com s'hauran de fer les coses a partir d'aquest primer entrenament. La part física, que és el que toca durant les pretemporades, però a més després doncs, anar aprenent, anar els jugadors sabent el que volem cadascú d'ells. No? Nosaltres el que intentarem és que els dubtes que puguin tenir ells del sistema, de la manera de jugar, del que volem a cada posició, doncs, que cada jugador sàpiga ben bé el que té que fer en cada moment. Un dels grans entrenadors que hi ha al món ho va dir, que el millor equip és aquell que tots els jugadors responen amb el mateix estímul de la mateixa manera, no? I és el que busquem, no? que les respostes siguin conjuntes d'un equip, que sàpiguen moure, que sàpiguen el que volem en cada moment i que ells després prenguin la decisió més adequada.
Sí que hi haurà moments que la part física serà primordial, però tenim poc temps, només tenim 4 setmanes per començar la Lliga i ho tenim que integrar la majoria. A més a més, nosaltres volem tenir pilota, ser protagonistes d'ella, llavors la pilota estarà bastant. L'esperit competitiu jo crec que té que estar des de... Bueno, ells que ja comencen a competir entre ells. Tenen un mes per demostrar-li a l'entrenador que ells són els que tenen que començar al camp del poble de Mafumet, no? Jo crec que competir té que ser innat de cadascú. I anirem al camp de Sant Andreu dimecres abans i anirem a guanyar. I anirem... El guanyar es té que transformar en un acostum. Jo crec que al final, quan el jugador s'acostuma a guanyar, es vol dir que s'acostuma a competir, acostuma a fer les coses bé, i això és el resultat final, no? Lograr èxits. Si tu estàs acostumat a fer les coses patxi-patxa o anar, bueno, pues per anar, pues com es diu, no? Anar per anar, millor quedar-se a casa, que tots tenim família i estem molt millor allà.